El meu primer llibre de galera va ser aquest, però no aquest. És a dir, va ser el Jim Butó i en Lluc el maquinista, però va ser una edició dels anys 80. Ara s'acaba de fer aquesta edició, que és una edició que es va fer, crec que pel 80è aniversari del naixement de l'autor. Un que recordo molt i molt és en Bernat i els Bandolers. Bernat i els Bandolers, en Roc Drapaire, aquests ronden per allà entre els primers. No m'agradava gaire la galera. No sé, era un nen una mica estrany, era un nen català que no li agradava la galera, ni cavall fort, ni res de res de res. Riera Rojas és un dels grans il·lustradors de la galera. No puc dir que sigui el millor, però és un dels grandíssims il·lustradors de la galera i té un llibre que recordo perfectament quan el vaig veure per primera vegada, que és L'home dels gats. Bé, és un llibre d'en Vallverdú, però el va il·lustrar en Riera Rojas d'una manera excepcional. I destacar potser els meus títols que encara jo segueixo donant a la meva neta perquè els llegeixi, el Didac, la Berta i la màquina de lligar boira, que és fantàstica, i després el Butó, el Jim Butó. Sí, el primer llibre, i me'n recordo perfectament, i encara el tenim a casa, va ser el Zoo d'en Pitus. El Zoo d'en Pitus. El Zoo d'en Pitus. El Zoo d'en Pitus, no? Imaginari infantil associat molt a les imatges, per exemple, de la Pilar Invallés i tot això, no? I de cop vaig veure, vaig tornar a veure fa poc la imatge del Zoo d'en Pitus, i vaig dir, ostres, no? I em venia com el record d'aquells nens agafant la mà del nen allà en el llit. El primer llibre de la galera tinc la lleugera sensació que no seré gens original, perquè em sembla que tothom... Però és el que em ve, o sigui, jo crec que el Zoo de Pitus ha marcat a tota una generació i, a més, encara el guardo, que suposo que deu tenir un valor i tot. Potser que el posi a l'eBay a veure quan me'n donen. Però sí, alguns sí, em sembla que hi havia allò del Zoo d'en Pitus, no? L'èxit de la galera està en l'equip humà. Jo penso que la galera ha sabut conservar el segell de qualitat. Jo vaig créixer amb els llibres de la galera i penso que ha sabut mantenir aquest segell de qualitat i alhora han sabut estar al dia. Amb la nostra experiència, que és ara per ara molt curta, només d'un títol, crec que la il·lusió és el que marca la diferència allà dins, perquè hem treballat colze a colze, no només amb il·lustradors com en Víctor Escandell, sinó que la Iolanda, en David i la gent que, la Loles, la gent que ha estat allà amb nosaltres, els veus que va més enllà de la seva feina i que posen una passió. Una de les coses més boniques que està fent la galera és que està apostant moltíssim per autors d'aquí, cosa que penso que altres editorials potser els hi costa més. I el simple fet de potenciar gent d'aquí, penso que ja mereix que hagin pogut tenir aquest retorn d'aquests èxits. Doncs això té un nom i un cognom, que és Iolanda Bataller, que va agafar una editorial que vivia del seu fons, on hi ha títols molt importants que s'han llegit a diverses generacions, i va apostar per narrativa actual, narrativa de gènere, tendències, i també va fer una aposta important pel castellà, i per tant el que ha fet és anar a territoris que eren verges per l'editorial i fent apostes molt innovadores. Arrel dels darrers canvis de l'editorial, jo crec que hi ha hagut una nova projecció, diguem, el valor de l'editora que ha decidit comprar cosa fora, a part de cuidar autors d'aquí i fons, però sí que s'ha posat una mica més les piles per estar connectada amb el que es fa arreu, obrir noves col·leccions. Quan tu durant 50 anys acabes tenint èxit en un període tan llarg de temps, vol dir que no és fruit de la casualitat, ni és un cop de sort, ni és una rifa que t'ha tocat. Això pot passar un any, però no passa durant 50 anys seguits. Això vol dir que hi ha hagut molt encert, molta dedicació, molt compromís, molta voluntat, molta imaginació, molta creativitat, molta connexió amb el país, molta connexió amb el públic. Tot això és la clau de l'èxit d'una editorial com la Galera. La Galera va néixer de la confluència, tinc entès, vaja, i n'estic gairebé segur, de l'escola Talita, que els fills d'Andreu Dòria, que era un empleat de l'editorial Reverter i d'algun altre lloc, que van coincidir amb la Marta Mata, que era la bibliotecària, i es van adonar que faltaven llibres, que els nens d'aquell moment no tenien els llibres que ells els hi haurien volgut dir, els hi haurien volgut donar. Partíem de zero, pràcticament no hi havia res en aquell moment.
i va coincidir, va ser un moment que potser el franquisme va baixar una mica les defenses. El meu pare em va dir, tu vigila que a Barcelona, si vades, acabes amb un harem de l'Aràbia Saudita. I el dia que va venir la Marta Mata a Belles Arts, ens va donar una adreça, la recordaré de memòria tota la vida, carrer de l'Arte 79, i era d'aquestes cases baixetes que tenen dos persianes a cada banda, i les persianes molt tancades i tot plegat. Vaig pensar, Déu meu, això deu ser l'Aràbia Saudita. Em recordo el senyor Dòria quan deia m'hem meditat 3-4 títols a l'any, semblava una proesa meravellosa, però al cap dels anys ell mateix ja ho va poder veure, aquesta gran explosió. Entenc la primera vegada que vaig anar a la casa de la Galera, que era una casa perduda per no sé on, ja no hi sabria tornar, era una casa enmig d'uns jardins i jo vaig fer el camí fins a la casa i vaig trobar el senyor Dòria assegut darrere una taula, el senyor Dòria pare, l'Andreu Dòria pare. L'Andreu Dòria, en italià, Andrea Dòria, era un navegant il·lustre que va ser el qui manava les tropes genoveses a la famosa batalla de Lepant. I, per tant, manava galeres. Aleshores, en aquells moments havien de posar un nom a una editorial. I aleshores hem de buscar un nom que sigui en català i que no es pugui traduir. I aquí va ser quan va sortir el nom de la galera. Una col·lecció que m'agrada molt, que és aquesta que són temàtiques, no? O sigui que és un llibre molt il·lustrat, molt barat, també, i que explica, jo què sé, la llegenda de Sant Jordi, o el Ratoncito Pérez, o els Tres Reis Mags. I aquesta és una col·lecció que jo els hi vaig comprant als meus nanos i els hi encanta, i anem llegint constantment. I l'últim és Quantic Love, de la Sònia Fernández, que m'ha agradat molt i he passat una molt bona estona llegint-lo i enamorant-me i vivint experiències atòmiques. El corrent dels Premis Hospital Sant Joan de Déu, llavors, en principi, segueixo els premis aquests darrers perquè són àlbums il·lustrats i crec que hi ha molta qualitat en aquests àlbums. Professionalment, que és el luxe que tenim els que ens hi dediquem, he començat a veure proves del tercer volum de l'Elvis Riboldi. I devocionalment, diguéssim, dels últims que recordo que més m'ha agradat i que m'ha agradat tenir, posseir, és l'edició de Tom Sawyer il·lustrada en Grataix. Però un dels títols que tenim gràcies a la Galera és Tots els meus amics són morts, que és un llibre que el fet que pugui ser un editorial transversal, que no només es fixi en infantil i juvenil, sinó que aquest llibre pot agradar a tothom. Seguirem venent paper, sobretot el que és infantil, i seguirem també entrant en el que és narrativa en el món digital, i que hi haurà un canvi de consum, i tot depèn de com funcionin els tablets o els suports, però jo crec que hi haurà mercat de sobres d'aquí 50 anys, i tant que sí. Hi haurà més pantalles, serà més breu el redactat, perquè estarem més acostumats a missatges curts, serà més globalitzat. I encara que tinc moltes pilotes, no soc capaç de llegir el futur, però desitjo que sobretot no arribin als 100, sinó que arribin als 1000.